Bon dia i benvinguts a Prop Teu. Aquesta setmana, amb motiu del Dia en contra de la violència masclista, comptarem a la tertúlia amb un testimoni que no us deixarà indiferents. Una dona que ha viscut en primera persona el maltracte i la violència sexual. I a les seccions d'aquesta setmana tindrem recomanacions per la defensa personal, molta cultura i una tertúlia fresc amb un convidat molt especial, el David Seijas. Volem estar a prop teu! El dia 25 de novembre és el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. De totes les formes de violència masclista, les violències sexuals són les més prevalents, les més invisibilitzades i les més naturalitzades. Per això està aquí amb nosaltres Irene López, una dona que coneix de primera mà totes les formes de violència de gènere i ha vingut a compartir el seu testimoni. Bon dia, Irene. Buenos días. Benvinguda a la Prop Teu. Muchísimas gracias. Haig de dir que et veig molt millor que l'última vegada, eh? Hombre, bastante mejor. Iba en silla de ruedas, ya camino, bailo... Estàs estupenda. Sí. Ens ha fet molta il·lusió veure't tan bé. Sí, yo me alegro de verdad. Estoy súper feliz. Explica'ns una miqueta, perquè nosaltres et coneixem, però el nostre públic no sap qui és Irene López. I què ha passat a la teva vida, Irene? Bueno, Irene López sigue siendo la misma de antaño. Lo único que pasa es que esta vez ya ha evolucionado, ha aprendido y ha conseguido reconstruirse. Irene vivió durante décadas, padeció la explotación sexual, fui vendida a la prostitución en distintas ocasiones entre los 14 y los 24, fui captada por una red de trata de seres humanos en España a través de una agencia de modelos en Barcelona. He padecido violaciones grupales, la primera con 14 años, por parte de 3 individuos cercanos al núcleo familiar. He padecido violencia doméstica con mi primer marido durante 12 años y un largo etcétera que me convirtieron como en un imán, ¿no?, que atraía este tipo de tragedias y de destrucción. Parles d'imant, però pot ser que la teva vulnerabilitat et portés cap a aquest perfil d'home? Correcto, hoy te das cuenta de que yo era muy vulnerable. La vulnerabilidad tiene que existir, pero era extremadamente vulnerable y el problema ya no fue tan solo la vulnerabilidad, sino que me dediqué a mendigar amor. Mi autoestima, mi vasija de amor propio estava rota i vacía, no? Doncs està clar també que una persona s'ha de treballar a ella mateixa per poder atraure una miqueta la gent que vibri bé, ¿no?, al seu voltant. Sin duda, yo ahora insisto mucho en un sistema educativo, ¿no?, para poder enseñar a estas generaciones, a lo que llamamos generación Z, o a estas generaciones más pequeñas, para que, sobre todo, enseñarles valores, pero valores principalmente hacia sí mismos y por ende a los demás, ¿no? Un treball emocional, ¿no? Exactamente. Yo creo, esta sería el primer paso para terminar con este tipo de lacras, ¿no? I com es pot sobrepassar i tirar endavant d'un trauma com el teu? Has sigut prostituïda, has estat has patit violència de gènere, violacions massives, és que això com has pogut? Sí, perquè al final són com molts traumes, no?, acumulats. Eso es que dices, fue una primera experiencia y bueno, dura, ¿no? Aunque yo siempre digo que el dolor no se mide, no porque yo haya vivido lo que he vivido significa que otras mujeres, otras personas no padezcan dolor. El dolor no tiene medida y si a ti te duele es dolor al fin y al cabo. No fue solo un hecho concreto, sino que se iban sucediendo continuamente. Yo en mi intento de huida de ese militar, que fue un poco el que marcó este tipo de vida mía, iba topando continuamente con este tipo de situaciones. Pues ser captada por una red de trata, encontrar a un jefe ¿Cómo es eso de ser captada por una red de trata? Bueno, pues yo acudí a una agencia de modelos en Barcelona, pues en busca de un sueño. Yo siempre había soñado con ser modelo de pasarela, un sueño que no se cumplió nunca. Y a partir de aquí me ofrecieron un trabajo ya voy a hacer un poquito de spoiler del libro, pero no importa, en Logroño, y aquello no era tal trabajo, ni mucho menos, era una red de trata de seres humanos, allí caí, sí. I al teu voltant, com ha viscut això? Pues
No la he vivido siquiera, porque yo convertí mi vida en una mentira, yo inventé un personaje i lo desmunté hace escasos años, cuando yo conseguí... Mentre paties tot això, la teva família no ho sabia? No, yo mentí y convertí mi vida, o sea, me convertí en un personaje, nada que ver con la realidad. Clar, és el que comentem moltes vegades, o que se sent a dir per la tele, la gent que pateix bullying en aquests casos tampoc ho explica moltes vegades a les famílies, que són les últimes en saber-ho, no? Clar, el que passa per això les famílies a vegades han d'estar alerta també, però clar, no sempre tu vas prendre un paper en el que la teva família era impensable que poguessin enterar-se, ¿no? Mi familia viajaba, mis padres viajaban de lunes a domingo, a fin de semana, porque en aquella época hacían venta ambulante. Eso fue un paso para mí para darme este punto de poder mentir. Y de alguna manera cuando ellos estaban presentes, pues yo hice el papel de ser una niña pues irresponsable total, donde no le importaba nada ni nadie, todo lo más alejado de la realidad, porque jo l'únic que hice és intentar protegerlos. Parles d'irresponsabilitat, però en el teu llibre també expliques que el teu paper dintre de la família era de germana gran, els teus pares viatjaven, i que això et va fer prendre decisions a vegades molt equivocades, no? Oh, claro. Yo tuve que ser responsable con 14 años, ocuparme de mi casa y de mis hermanos, y eso supuso una responsabilidad muy grande para mí, dejar muchas cosas aparcadas, ¿no? Y tener pues eso, que responsabilizarme sin más de una familia, de un dinero, de una economía, mientras mis padres viajaban, ¿no? Al encontrarte con el primer hecho que se produce, que es la violación grupal, que además se ejecutó un día como muy clave, como fue el 23F, una fecha muy señalada, donde nadie pues me hizo caso. Per exemple, ara la gent alerta molt del perill dels mòbils, whatsapps, no? De que poden haver-hi, doncs, o incitar grups d'aquests, que la gent tingui cuidado, els nens, que poden haver-hi aquest tipus d'actes, no? En aquella època, que no hi havia xarxes socials, ¿cómo arribas a trobar-te en una situación, una violación? Pues fíjate que en aquella época todavía, yo creo que hasta era muchísimo más complicado, porque precisamente no teníamos todos estos medios que tenemos ahora, pero sí que la figura, por ejemplo, de un policía o de un militar tenía un poder mucho más importante que el que pueda tener ahora, que no digo que no sea importante, cuidado, una figura de... No digo eso, pero sí que era un papel importante, y en aquella época, estamos hablando de los años 80, años 90, ni la sociedad ni nosotros éramos los mismos que somos hoy, ¿no? Entonces ahora hay muchos, a través de lo que estamos diciendo, de móviles, de redes sociales y todo eso, en aquella época era un poco así, era un poco ese poder, ¿no? Detrás de un uniforme que les daba pues eso, esa fortaleza de poder hacer... Com una autoritat que no només era a l'hora de feina, no? Sinó que es prenien l'autoritat... I remarcava potser el patriarcat, no? Exactamente, tú lo has dicho. Jo et volia preguntar-te si tu veus que les coses han avançat, perquè estem veient últimament a les notícies que moltes joves estan patint agressions sexuals. Què està passant? Estem anant cap enrere o com ho veus? Pues se está intentando avanzar, pero falta mucho, falta muchísimo por hacer y por trabajar. Y yo, desde mi punto de vista, insisto en que a un adulto es difícil de poder llevarlo, de poder guiarlo, de poder ayudarlo si él mismo no quiere. Pero sí podemos tocar a las otras generaciones. A ellas hay que inculcarles ni más ni menos que... La base de la educación. Claro, la base de la educación, exactamente, inculcarles ese valor hacia sí mismos, ¿no? A esas niñas, decirles que se deben respetar a sí mismas. Si tú te respetas a ti misma, si tú consigues llenar tu vasija de amor propio, és que no hi ha nadie que te pueda hacer daño. Clar, però el que jamás podrà comentava abans la Lali, de xarxes socials, a vegades tampoc ajuden a aquesta autoestima, ¿no? Perquè estem tan exposats tot el dia... Pero es un poquito por eso. ¿Por qué llegas a todo esto? ¿Por qué te llegas a creer todo eso? Porque hay una carencia de amor propio en ti misma. Lo primero que hay que hacer es hacerte consciente que estás buscando y de una manera o de otra, estás mendigando amor. I la meva amor o atención, però estàs mendigando. Què està passant ara? Que és que se saben més els casos que hi ha o és que hi ha més casos que abans?
Yo creo que posiblemente, a lo mejor es que ahora también todo ha evolucionado mucho y hay mucho más control y que inclusive... Tot té més ressò, no? Exactamente, sí. Perquè se senten casos de nenes superjoves, o nens superjoves, menors d'edat, violacions de grup, i coses que en la meva època ni se sentien a dir, no? Sí. O yo no sentía a dir. Pero fíjate que no lo sintieras no significa que no existiera, claro. Porque yo estoy hablando de una persona que es como soy yo. Soy nacida en Barcelona, capital, soy de aquí, me he criado aquí, mi familia es española, ¿me entiendes? Y me ha pasado y me pasó con 14 años. Y no te digo que eso haya sido mi caso, porque casualidades, que no casualidades, causalidades de la vida. Hace escasamente un par de meses conocí de casualidad, causalidad a una persona, a una mujer, que en aquella misma época también estuvo, se me eriza la piel, en el mismo lugar de Logroño donde yo fui captada. Causalidades de la vida, pues sí, y la conozco. Ayer justamente estuve comiendo con ella y hoy tengo que ir a verla porque quiere que le deje unos libros aquí en Barcelona para que pueda venderlos. O sea que, para que veas. I ara que parles del passat, que parles en aquest moment del passat, en el teu llibre, en El sonido del silencio, també comentes que has sigut capaç de perdonar al verdugo. Això és molt fort, ¿eh? Pues sí. Aquí viene un poco, llamémosle polémica. No es que sea polémico, hay que comprender el tipo de perdón del que yo hablo y porque es la herramienta que realmente me ha llevado a mí a estar donde estoy hoy, a estar aquí, ¿no? Y es que comprendí a través del perdón que le pude profesar a mi padre, porque yo a mi padre lo culpé siempre de que yo tuve que mendigar amor porque él no me lo profesó. Minutos antes de que lo durmieran para siempre, yo lo puse en práctica con él. Y ahí comprendí realmente, aquello que sentí fue tan bonito que no se puede explicar con palabras. Entendí que yo debía hacer lo mismo con todos estos verdugos, porque si no yo no podría seguir avanzando la vida, ¿no? Y a partir de ahí es cuando empecé realmente a perdonarlos, a uno de ellos. Pero perdonar hablo desde aquí, hablo a perdonar desde el fondo del corazón, perdonar para romper la cadena que me mantiene unida a esa persona. Es como para dejar ir, ¿no? Claro, la persona que te ha hecho daño, en ese momento se siente vencedora y ha vencido. No puedo dejar que venza toda la vida. La única manera de vencer tú es romper esa cadena que te mantiene unida a él. ¿Cómo le perdono? ¿O cómo lo consigo? Pues perdonándolo. No voy a justificar para nada el daño que me haya podido hacer, no lo voy a olvidar tampoco y tampoco lo voy a defender, pero sí voy a perdonarlo, pero perdonarlo desde aquí, desde el corazón, simplemente para avanzar por ti misma, para que cuando tú des un paso, una decisión, un camino en tu vida, seas realmente tú misma y no tengas ninguna carga detrás que te haga moverte bajo la premisa de la ira, del odio, del resentimiento, ¿no? Siendo tú misma en tu propia esencia. Però just aquesta setmana ha sortit el cas d'una noia que va ser assetjada sexualment pel seu padrastre des dels 7 anys i va presenciar la mort de la seva mare en mans d'aquest senyor. I després de 23 anys ha sortit al carrer i s'ha posat en contacte amb ella. Ella ha comentat que era per demanar-li perdó, però ella diu que és que no pot, va matar la seva mare i a ella, en el moment que estava matant a la seva mare, li va amputar 2 dits. Això són situacions que sobrepassen la realitat, quasi bé, ¿no? Sí, no voy a negar que pueden sobrepasar la realidad. También es cierto que si esa persona ha cumplido condena y a lo mejor ha sido capaz, no lo sé, porque no sé exactamente qué es lo que quería pedirle, ¿no? a esa persona, pero si realmente fuera el caso de que es que esa persona quería pedirle perdón, pues posiblemente ha hecho un trabajo realmente interno, a lo mejor en prisión, ¿no? Y ha conseguido pues darse cuenta de que lo que hacía no estaba bien hecho. Yo, aprovechando la pregunta, os voy a decir que el jueves pasado salió mi segundo libro, que se llama Ángeles y verdugos, la importancia de perdonar, y ahí hablo un poco con ejemplos. Además hay también una parte, un pequeño ensayo donde hablo de los beneficios tanto a nivel físico como emocional como mental de la importancia de perdonar. Tenemos muchísimos ejemplos en la historia, ¿no? Como por ejemplo, voy a mencionar simplemente uno de ellos, Nelson Mandela, ¿vale? Él consiguió, precisamente después de 27 años de prisión, darse cuenta de que el pasado ya estaba pasado y que nada lo iba a llevar a ser mejor persona si se quedava anclado ahí, ¿no? I no perdonava. Però bueno, és una mica diferent el cas perquè ella ha perdonat sent víctima, no ha demanat perdó sent l'agressor.
Bueno, jo ho relaciono que el perdó, o sigui, ella està parlant d'un perdó que, clar, t'alivia a tu, no? Com a víctima també, o sigui, com... És que jo veig molt difícil el que ha fet la Irene de, sent la víctima, perdonar. No, però és que en aquest cas que jo comento, l'agressor s'ha posat en contacte i ella ha explicat que era per demanar-li perdó. Clar, però tu imagina't la capacitat que has de tenir de perdó, perquè primer te l'has de creure, si realment està totalment arrepentit, no? Si tú consigues, si tú te haces ese trabajo interior tuyo propio, eres capaz de por lo menos sentarte o escuchar o abrirte a todo eso. No se trata tanto de creértelo o no creértelo, es algo que acabas sintiéndolo. Tú sientes a la persona que tienes delante y puedes saber si es real o no es real. Però en el cas de la Irene és perdonar la persona que més mal t'ha fet de la vida. Claro, correcto. Y perdonarme a mí misma, cuidado, que fueron dos tipos de perdón. Porque es importante perdonarte a ti mismo. Porque de una manera consciente o inconsciente, tú también has dañado y también te has dañado a ti mismo alguna vez. Todos lo hemos hecho. Todos lo hemos hecho. Yo me baso en este tipo de perdón donde yo llego a la conclusión de la única realidad que hay. Todos nacemos puros. I aquest treball personal, quant temps has estat treballant amb tu mateixa per arribar a aquest perdó? Realmente cuando cumplí los 50 es cuando me di cuenta de que en ese momento, ahora ya no, estoy divorciada, pero en ese momento tenía todo delante de mí, no me faltaba absolutamente nada, yo ya estaba protegida, fuera de peligro, con un marido maravilloso en ese momento, luego las circunstancias pues cambian y uno se separa y no pasa nada, pero en ese momento me di cuenta que faltaba algo, que lo tenía todo, pero me faltaba algo y no sabía qué era. Y yo para mí uno de los ejercicios más maravillosos que existen, que es mantener una conversación frente a un espejo, tú contigo. Hem parlat de perdó, però és molt important denunciar. O sigui, quan veiem alguna cosa per part de la família cap a algú dels nostres components o la persona mateixa que pateix la violència, s'ha de denunciar. Això ho hem de deixar totalment clar. Per això m'agradaria que donessis algun consell als nostres televidents de què s'ha de fer quan et trobes en una situació com t'has trobat tu. Bueno, lo primero es informar, y aunque no sea la misma víctima, hoy en día además no los tengo aquí a mano, existen, pero muchísimas asociaciones, existe un teléfono, existen teléfonos que se pueden decir, no sé si los tenéis por aquí, que es el 016 exactamente, disculpad, el 016. Pero ya no solo tú misma, es que si tú estás viendo una agresión, si tú sospechas de eso, hay que denunciarlo también, porque el problema que es que en muchas ocasiones la víctima no es consciente de que está siendo maltratada. Yo he tardado muchos años en hacerme consciente de que realmente viví lo que viví, porque llegué a normalizarlo, llegas a normalizarlo, te piensas simplemente que has nacido para eso. Claro, exactamente, es algo que has crescut amb exactamente, això. Como has nacido con eso, no has tenido infancia, no he tenido juventud, es lo que yo me tocaba vivir, llegas a normalizarlo y no te haces consciente de que realmente eso es algo, llamémosle no bueno, no me gusta decir ni bueno ni malo, llamemos que no, es algo que no es bueno. Si t'acostumes a no dir-ho, no ho expliques ni a la família, el fet de denunciar-ho, això ja és un pas que... Claro, en ese momento, en aquella época, al yo no hablar, y por lo que os estoy diciendo, ¿no? de la importancia que tenía la figura de este militar, que es un poco el que marcó mi vida, ese poder que él tenía, ese poder de decirme a mí, pues bueno, que mi familia estaba muerta al completo si yo no cedía a sus caprichos, me hizo callar, y al callar ya no denuncié. ¿Por qué hoy no denuncio? No era familiar mío, lo que él supo perfectamente acercarse al núcleo familiar, que mis padres cogieran esa confianza, y él se ofreció como esa persona salvadora que de alguna manera nos protegería, porque era un hombre que me doblaba la edad, yo tenía 15 años entonces, que nos protegería o que nos cuidaría mientras mis padres viajaban, nada más lejos de la realidad. Irene, hem d'anar acabant, se'ns acaba el temps. És una pena perquè realment el seu testimoni pot ajudar a molta gent, crec que haurà ajudat a molta gent, Lali. I a més, ara estàs tenint, com comentaves, uns bons hàbits, no? Sí, totalmente. Bons hàbits, i ens ha de dir que, com es diu el segon llibre? Ángeles y verdugos, la importancia de perdonar. Que acaba de sortir. Está recién salido del horno. Ya en venta en todas las librerías y en Amazon. Sí. Doncs t'esperem aquí un altre dia, quan vulguis, ja estàs a la prop teu a casa teva. Perfecto. I moltes gràcies pel teu testimoni. Muchísimas gracias a vosotras. Ens veiem aviat. Gracias.
T'agradaria reformar casa teva? A Intimum Estudi fem realitat els teus somnis, ja que comptem amb més de 20 anys de trajectòria com a professionals de l'interiorisme i arquitectura. Som especialistes en reformes d'interiors i exteriors, contract i habitatge, i també amb cuines i banys i decoració per la llar. Visita la nostra botiga situada al carrer Sant Faust 2 d'Igualada i trobaràs una gran diversitat de mobiliari, il·luminació, decoració i complements per a la llar. T'esperem! We are Deco Lovers. I continuem ara parlant amb el Marc de ProHàbits, que ens explicarà quins són els bons hàbits que ens poden ajudar també a canalitzar a vegades l'agressivitat que ens pot anar bé també tant si ets una persona una miqueta agressiva com per una persona víctima o que ha patit també violència de gènere, com estàvem dient. Bon dia, Marc. Bon dia, què tal? Doncs mira, aquí, amb ganes de que ens expliquis quins serien aquests hàbits que poden ajudar a les dues parts, no? o a canalitzar amb aquesta ràbia que algunes persones poden tenir, i ja no estem parlant de gent que hagi agredit a ningú, en concret, agressiva. Exacte, que hagi agredit a ningú, però sí que a vegades arribem enfadats, amb ràbia. Correcte. Què ens recomanaries? Bueno, nosaltres al final a ProHàbits, que som, ja ho diu el nom, no? Som en favor dels hàbits saludables, no només relacionats amb els de l'activitat física, amb el moure'ns, sinó també amb la gestió de les emocions, com la ràbia, l'enuig, l'angoixa, l'alimentació, també superequilibrada, importantíssim, el descans. Si aquestes 4 bases de la nostra vida trontollen, fan que nosaltres podem trontollar. Al final està claríssim que les persones que tenen hàbits, que tenen aquest equilibri en aquestes 4 coses que hem comentat, ens ajudaran, seran molt disciplinats, molt ordenats, serà més difícil treure'ls del seu registre perquè el seu dia a dia, el seu organisme està en complet equilibri. Llavors, per això és superimportant els hàbits com a prevenció. Com a prevenció. De salut física i de salut mental i emocional. Que és superimportant també, vam parlar fa poquet de la salut mental, no? Doncs això també ajudaria a persones també que han tingut alguna addicció, no? Doncs seria una manera de canalitzar totes aquestes emocions. Exacte. I després també per part de les persones que han sigut víctimes, com els pot beneficiar tenir uns bons hàbits, fer esport? Sí, mira, en el cas de... Aquí hi ha 2 protagonistes, evidentment, la víctima i l'agressor. En el cas de la víctima, el fet de fer activitat física, per exemple, aquest hàbit tan fonamental que hauríem de tenir tots amb el nostre dia a dia, doncs farà que el nostre organisme, a través d'unes glàndules que tenim, segregui les famoses hormones de la felicitat. Les endorfines, la dopamina, serotonina, l'oxitocina, totes aquestes hormones faran que nosaltres ens sentim millor, físicament, emocionalment. Per tant, hem de prendre'ns aquesta pastilla saludable, que és moure'ns. I que és fent exercici. Fent exercici, no hi ha una altra. Bueno, com deia ara la Irene, ella comentava que fa exercici cada dia, ja sigui ballant o d'alguna manera, però que ella s'activa cada dia. Sí, ha trobat un canvi espectacular amb el seu dia a dia gràcies a aquestes píndoles de salut que tots ens hem de prendre, no? O sigui, aquests, ni que siguin 5 minuts diaris, han de ser-hi. Bueno, també deies abans que 5 minuts diaris d'esport redueixen malalties, també redueix un 20%, no? Va sortir un estudi que deia que només 5 minuts d'activitat física amb una certa intensitat, cadascú a la seva, doncs estan associats amb una reducció d'un 20%, fins a un 20% de diferents tipus de càncer, per exemple, no? Clar, tu, per exemple, em comentaves ara fa un momentet que tu en els entrenos que fas a la gent poden fer una sessió setmanal i l'altre a través d'una app dones uns deures, no? Que en 5 minuts els poden fer des de casa. Exacte. I jo ja he pres nota perquè... Exacte, ja tenim, estamos ahí. Jo ja he pres nota perquè 5 minuts al final... Els podem treure tots. Els podem treure tots abans d'entrar a la dutxa i ens ajudarà a això, ja a canalitzar les emocions de manera positiva i estar saludables. No, al final moltes vegades la gent deixa de fer
coses, no? No llegeixo perquè si no tinc una hora no llegeixo. Doncs millor que llegim 5 minuts, que agafem aquest hàbit tan saludable també per la nostra ment. Bueno, i al final, en 5 minuts els traiem de mirar el mòbil o qualsevol un TikTok o 1000 coses, no? O sigui que sí, és així, és així. Llavors, jo crec que com que nosaltres a ProHàbits fomentem molt l'activitat i venim aquí també a moure'ns, doncs hem vingut amb la idea també de proposar-vos alguna cosa. Bueno, i què ens proposes? Vale? Doncs, bueno, Jo he vingut ja equipada per lo que em puguis proposar, de molt bé, fer, molt bé. o sigui que... Anirem pujant al nivell, Anirem pujant al nivell. L'altra vegada ja ja ho vaig fer vestida normal, avui ja vinc preparada. Sí, la idea és que farem 3 exercicis. Un que està més relacionat amb la concentració, amb l'estar, amb el focalitzar-nos amb el ara. No, moltes vegades estem aquí però estem pensant... Farem un exercici per concentrar-nos en això l'ara. costa molt, Sí. perquè tots estem fent alguna cosa i pensant en el que Pensant en farem el següent. després, en el que Exacte. havíem d'haver fet i Totalment. costa estar ara. Doncs fem aquest. Vinga. Mira, m'has de deixar el A paper. veure. Vale? Farem un treball d'equilibri, tothom ho pot fer a casa seva, podem tenir una paret al costat, perquè és un tema de treball d'equilibri, un treball de focalitzar-nos també amb un treball muscular, del nostre gluti, del nostre core. Llavors, aquest exercici bàsicament consisteix en aixecar un peu. Vale? Aixeco un peu, Molt fàcil, endavant. no? Això ho podem fer, podem tenir una paret al costat perquè em puc caure. A partir d'aquí intento fer aquest balanceig endavant, intentant estirar els braços perquè quedi el teu tronc també aquí, Així? tornes al mig i repetiràs sense tocar el peu a terra. Mira, Ja l'he ja ha tocat. fet trampa. Veus? Ja no ho he fet Ja ha fet bé. trampa, Bueno, vale? començo, Tornem-hi, vale? Aixeco No un és peu. fàcil, No s'ha és d'estar fàcil. concentrat, Hem d'estar, fixeu-vos en un punt fixe que tingueu a davant. Mira. I a partir d'aquí, doncs, baixeu, la respiració és superimportant, inspiro, torno a poc, controlo també la tornada i repetiré una més. Perfecte. I torno. Super, una crac. Anem ara a veure amb l'altra cama. Anem a veure amb l'altra cama. Haig de dir que s'ha d'estar concentrat per fer Tenim això. una esportista en potència, Vale, anem a per l'altra cama. Perfecte, endavant. Aquest treball de propiocepció del peu està connectant amb el nostre cervell. Tornem a repetir i torno a baixar, controlo molt, i al tornar a pujar, activo bé el gluti. Doncs, si ara li preguntem a la Lali, en què estaves pensant quan estaves fent això? Estava superconcentrada per Clar, no... Doncs això ens va molt bé perquè estem tot el dia i què faré? No, aquí estem concentrats. Concentrats al moment, sí. Primer exercici. Perquè a vegades et diuen, has de fer meditació, i dius, és que jo no sé meditar perquè no hi ha sé manera de parar, meditar, de parar el Penso cap. que no haig de pensar res i ja començo a pensar coses. Aquesta seria una manera de meditar. Pues sí, la veritat és que sí. Fent, vale? El segon, un més relacionat amb el tema de baixar els nostres nivells d'angoixa, d'estrès, d'inquietud, vale? I farem un de respiració. Em sembla que tens per aquí un M'has donat un globo, no sé per què serà, però m'ha dit, posa't això a la butxaca. Vale, llavors, és un exercici que té 3 fases. Un d'inspirar, d'inhalar aire pel nas, 4 segons, jo t'ho conto, 7 segons que estaràs amb l'aire aquí fent una apnea, i 8 segons, que serà quan farem servir el globo, i l'omplirem. Aquest seria un exercici que també ens serveix per dir inspiro i trec tota la merda d'aquest dia, tots aquells pensaments negatius, i els deixem aquí dintre. Podem tenir globo o no, no cal. Quan ja es té pràctica es pot fer sense globo, suposo. I això va molt bé perquè el nostre sistema respiratori, la nostra musculatura respiratòria, es relaxa, i això ens envia un missatge al cap i li diu tot està bé, estem tranquils. Vinga, va, tot conto, inspira pel nas, 1, 2, 3, 4, aguanta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i buida, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ui, se m'ha fet etern. Per què? Perquè també hem de practicar, també hem de fer que aquest sistema respiratori millori. Quan estava respirant, ja no podia més, ja no podies més. Sobren segons. Doncs això ens va molt bé perquè vol dir que aquí tota aquesta musculatura ha de treballar, ha d'aprendre a treballar. Per tant, importantíssim, la podem fer sense globo, amb globo és més difícil, Clar, no, va bé perquè et prens més consciència. Anem a fer-ho ara sense globo, amb la idea que prenguis consciència d'allargar molt l'exhalació, 4 segons. Inspira, 2, 3, 4, aguanta, apnea, 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7 i treu per la boca, 1, 2, 3, 4, 5, apreta, 6, 7 i 8. Aquí hem fet que el seu diafragma pugi i baixi, es relaxi, els seus pulmons s'omplin, es buidin bé, i això ens dona una sensació de... Bueno, ara estem relaxats, oi? Ja he acabat el dia. Tornar al sofà i anem a fer el tercer. El tercer exercici? El tercer es tracta de, precisament, activar aquelles hormones de salut, de benestar, i com ho farem? Amb algun exercici una miqueta intens. Vale. Què et sembla si fem, que ho sap fer tothom, una marxa? Vinga. Hi haurà qui podrà córrer, hi haurà qui podrà només activar les cames. Doncs anem a fer 30 segons intentant això, perquè el seu sistema també respiratori pugi, el seu cor bombegi sang, i així generem. Com ho fem, això? Vinga, doncs comences a jugar amb braços i cames i mica en mica aniràs augmentant el ritme per fer-ho cada vegada més ràpid, perquè la Lali és una persona que està en forma, que... No, però ja estaré. No et despistis, segueix. Que a la que li parles para, i no pot ser. Llavors, li queden encara 15 segons. Seguim, activa una mica més ràpid, vas respirant, cada vegada ens fa falta una miqueta més d'aire. Doncs amb aquest tipus d'exercicis, amb aquest tipus d'activacions, el que aconseguim és precisament que es posi en marxa tot el seu cos. Sense córrer, això? Sí, sense córrer. Si digués, doncs jo puc córrer, doncs podem córrer, exacte. Així, qui ets a casa, Qui ets a casa, respiro i m'estic 30 segons, un minut, encara li queden uns segons, no veu? Ja s'ha parat, Ja m'he parat. Bueno, aquesta seria la idea, fer una activitat, un exercici una miqueta intens, que jo perquè la tinc aquí al costat ja la sento respirar. Però és el que volíem. Aquesta ja ha generat, només amb aquesta petita minimostra, ja ha generat que el teu cos s'agregui a través d'aquestes glàndules, endorfines, serotonina, dopamina, i entre l'altre i aquest ens trobem... Ja estem bé. Volia preguntar-te una cosa abans d'acabar. Algú que es vulgui preparar per la marató del març? És al març, la marató? La marató és al març, sí. Quan hauria de començar a preparar-se? Doncs mira, si és una persona que té experiència i ha fet alguna cursa de com a mínim una mitja marató, per exemple, amb 2 o 3 mesos... N'hi ha prou. Hi ha algú que no està massa en forma? Algú que no està massa en forma, que hem tingut experiències amb aquest tipus de persones, doncs l'ideal seria entre 9 i 12 mesos. O sigui, no em dóna temps ja? Aquesta no, però bueno, l'any que ve... Però començar a posar-nos en forma per fer alguna mitja marató... Sí, a veure, ens pensem que la marató és el... Però ja per tu pot ser un repte fer una de 5. No, home, i tant. I de la de 5 passa a la de 10. O sigui, no tinguem pressa, anem mirant els esglaons. O sigui, els que ja estiguin experimentats poden preparar-se i els que no, doncs comencem a posar-nos en forma. Correcte. Sobretot per lo que estàvem dient amb el Marc, per tenir uns bons hàbits saludables i ser més feliços al final. No, és que ens donen felicitat. Així que moltes gràcies, Marc, i et veiem aviat. Perfecte, gràcies. Villalbadeco. No te lo imagines. Refórmalo. Avui ens visita la Judit Mateu, formadora, terapeuta de Brainspotting i experta en trauma. Benvinguda, Judit, a prop teu. Gràcies, Cuca. Primer de tot, explica'ns una miqueta què és això del Brainspotting. El Brainspotting és una tècnica terapèutica que ajuda a accedir a l'inconscient per ajudar a sanar trauma. Diguéssim que és un desbloquejador, no? Exacte, és un desbloquejador i et permet canviar la percepció d'allò traumàtic que vam viure, perquè no podem canviar el que vam viure, però sí la percepció del que vam viure. La setmana vinent
has estrenat el teu llibre i el presentes aquí en una llibreria de Sabadell, de la ciutat. Ens podries dir una miqueta com anirà aquesta presentació? Pues el meu llibre es titula Sobrevivir en la mente o vivir en el corazón i el presentaré el dijous que ve a les 7 de la tarda a la Llar del Llibre, aquí a Sabadell. Què esperes d'aquesta presentació a la ciutat? Pues que vingueu molta gent. Que vingueu tots, fem una crida en aquesta petit esdeveniment que celebrarà la publicació del teu llibre, no? Sí, m'encanta compartir les reflexions que he fet al meu llibre, però a més, la presentació a Sabadell serà especial. Serà especial perquè comptarem amb la presència del Mario Salvador, que és la persona que m'ha escrit el pròleg. És un psicòleg clínic, formador, escriptor també i terapeuta. I també conduirà la presentació la Montse Baró, que és psicoterapeuta també, i és la copropietària de Hackabooks, que és l'editorial que m'ha publicat el llibre, i és sabadellenca, és a dir, tot queda a Sabadell. O sigui que hem de recolzar aquesta presentació sí o sí. Vas molt ben acompanyada, però volem saber una miqueta de què va aquest llibre. Bueno, el llibre, així per dir-ho una miqueta ràpid, pretén donar com un mapa de com funcionem. Nosaltres ens passem el dia pensant, gestionant emocions, actuant, però qui fa això? Ho fa la nostra màquina, que és el nostre cos, però qui ens ha ensenyat com funciona la nostra màquina? Jo crec que això no ens han ensenyat ni al col·le ni als pares, amb la qual cosa pensem i gestionem les emocions com podem, Cuca. I llavors aquest llibre és un mapa que explica una miqueta sobre la ment, sobre les emocions, sobre el cervell, sobre el cor, com interaccionen cervell i cor a nivell fisiològic, i entenent això, entenem com funcionem a nivell fisiològic, podem entendre millor com funciona la nostra ment i com gestionem les emocions. Podem dir que és una guia per aquesta reeducació que a vegades tan necessària és per la nostra vida, no? Sí, exacte. És una guia, és un mapa que no hem de confondre amb el dia a dia, no? De vegades el dia a dia ens supera, però sí que és una guia i és una proposta per conèixer-nos una miqueta més, i si ens coneixem una miqueta més podem fer funcionar millor el nostre cos. Podem prendre millors decisions, podem comunicar-nos millor, podem gestionar millor l'estrès, en definitiva, podem liderar i gestionar millor la nostra vida, tant personal com professional. Sí, que van molt lligades. Si no estàs bé emocionalment, probablement la teva vida professional tampoc vagi bé, no? Exacte. De vegades sovint ens pensem que quan anem a la feina deixem la vida personal i les emocions a casa, però això és impossible, perquè les emocions existeixen sí o sí en el cos, encara que nosaltres no les sentim, i moltes vegades ens fan males passades que apareixen així, no? De sopetón. A la secció d'avui hem parlat d'una experiència molt traumàtica viscuda per una dona. Tu ets experta en traumes. Com se'n surt d'una experiència tan exagerada? Bueno, el trauma passa quan és una situació que ens genera molt malestar, no? Pot ser una cosa molt traumàtica, molt puntual, o pot ser un malestar continu, però no tan, diguem-ne, no tan traumàtic, no? Però tot ens genera malestar. I el que fem per no sentir el dolor és desconnectar-nos de l'experiència, i això és molt savi, que és el que fem sobrevivir en la mente, no? Sobrevivim en la ment per no anar al cos i no sentir el dolor d'aquesta experiència traumàtica. Però això a la llarga ens passa factura. Si volem realment sanar aquesta experiència, hem de tornar a l'experiència dolorosa, i això és el que no ens agrada, tornar a sentir el dolor que en el seu moment ens vam desconnectar. Però si volem realment sanar-ho, ens hem de connectar amb aquest dolor, però viure'l diferent, posar-hi un parell d'ingredients com a mínim diferents perquè l'experiència es pugui transformar i sanar. I això és el que fem en teràpia. I això és el que tu fas al teu petit espai, que es troba en un entorn immillorable, i digue'ns una miqueta on et podem trobar. Sí, doncs l'espai que comenta la Cuca es diu Casa Caruna, em podeu trobar a Instagram, Casa Caruna, Caruna amb K, _ la floresta, o a la web casacaruna.org, o a la meva web personal juditmateu.com. Doncs amb aquesta puntualització i ubicació del seu espai i de les seves xarxes us deixem per la següent secció i t'acomiadem, Judit. Moltes gràcies. Esperem que molts sabadellencs vagin a la teva presentació
per la nostra part, que no quedi. I jo crec que et donaré una mica de sort, perquè avui hem vingut les dues sense voler del mateix color, que crec que això serà algo molt positiu. Gràcies, Cuca. Gràcies, Judit. Gràcies. Gràcies. Hidropiscines. Portem 25 anys de compromís i d'experiència professional dins del sector. Disposem de les millors bombes i dels millors recursos per preservar i cuidar les vostres piscines. També som experts en la construcció i rehabilitació d'instal·lacions aquàtiques. Apostem per la innovació, la sostenibilitat i la fiabilitat. La prioritat són els nostres clients. Ens pots trobar a Sant Cugat, Matadepera i Sant Vicenç de Castellet. Hidropiscines. Avui ens visiten dos joves il·lustradors, Enrique Jarque i Uri Menta, que a part de viure cada dia de la seva passió, acaben d'arrencar un nou projecte. De què es tracta, nois? Bueno, gràcies per convidar-nos, primer de tot. Mira, nosaltres hem obert bueno, primer de tot som 3 il·lustradors que ens hem conegut treballant, la veritat que tenim una amistat bastant jove, i vam decidir fundar una empresa d'il·lustradors per a esdeveniments. Anem a ubicar una miqueta els televidents. Què és una il·lustració? Una il·lustració vols dir per l'empresa. Una persona que no sap el que significa què és? Vale. Com li explicaríem que és un dibuix, però què més? Què més enllà d'un dibuix? Bueno, una il·lustració per mi és una forma d'explicar la realitat, però en un idioma gràfic. O sigui, és com podem utilitzar el mitjà fotogràfic com una explicació del que està passant o d'una història, però també es pot utilitzar el mitjà gràfic, que és el dibuix, que és una de les coses més antigues que existeixen, però que continuen funcionant, i donar-li una bellesa bastant més, a mi em sembla més bonic expressar-ho d'aquesta manera. Quan utilitzem les notícies, Uri, normalment van acompanyades d'una il·lustració o d'una fotografia. És un complement d'aquesta informació? No és només un complement, sinó que jo crec que fins i tot aporta més informació. Al final tu pots escriure coses en paraules, pots fer una foto i mostrar el que tens a davant, però amb la il·lustració pots afegir encara més informació, coses que no veus però que vols transmetre. I ara, arrel d'aquesta relació que teniu un vincle d'amistat, comentàveu, ha nascut una idea. Sí. No? I heu vingut a explicar-nos aquesta idea. Sí, hem vingut aquí a explicar-ho. Doncs vinga, endavant. Doncs mira, nosaltres els 3 treballem, la sòcia que falta, treballem d'il·lustradors. Jo soc especialista en premsa i ells en il·lustració editorial, i hi ha els més mercats. I llavors els 3 treballem, és un sector dur, és un sector difícil, i se'ns va ocórrer una idea que era, perquè és un món que ara està funcionant bastant, que és el món de l'esdeveniment, tant per a empreses com bodes, team buildings. Llavors és un món que està funcionant, llavors vam dir com podem aplicar el nostre camp de la il·lustració, com podem aplicar-lo aquí, no? Esteu obrint fronteres, no?, del vostre negoci? Sí, és bàsicament això, és crear una miqueta un nou concepte, perquè hi ha especialistes d'il·lustració editorial, hi ha especialistes d'il·lustració de premsa, però crec que el món de l'il·lustrador per esdeveniments, que és com decoració de producte, il·lustració de retrat en l'esdeveniment, il·lustració de l'esdeveniment en si, no hi ha una especialització encara. I nosaltres hem volgut fundar una empresa on hi hagi un catàleg d'il·lustradors que tenim, i a partir d'aquí tenir especialistes. O sigui, aquest catàleg és que compteu amb més gent, sou un equip d'il·lustradors joves, tots, no? Amb estils diferents, que cada un, o sigui que el client pot triar l'estil que li agrada pel seu esdeveniment. Sí, la nostra idea és trobar no només professionals d'il·lustració que ens donin confiança, o sigui, realment volem gent a prop en la que podem confiar, podem treballar bé amb ells,
i també diversitat d'estils, que no tothom faci el mateix, també diferents tècniques i també donar una mica més de valor a l'art tradicional que s'està perdent. No hem dit la marca que heu creat. Això és molt important, no? Això és important dir-ho, això és important. És important dir-ho i bueno, on us poden trobar? Sí, mira, nosaltres ara mateix, la nostra marca es diu Dodo Arts, el logotip és un dodo, no sé si coneixeu l'ocellet aquest. És un dodo amb boina. És un dodo amb boina, no? És l'estereotipo de l'artista, doncs vam dir, anem a plasmar-lo. Llavors, és un dodo, se'ns va ocórrer perquè és un animal que ens agrada molt, és un animal que està extinguido, però sempre ens ha semblat adorable. Llavors, bueno, ho vam utilitzar com a marca. Llavors, ens diem Dodo Arts, i ara per ara ens podeu trobar per Instagram, perquè la pàgina web encara estem buscant més il·lustradors. O sigui, clar, ja tenim A4, però estem buscant més i estem afegint més. Per tant, encara estem treballant. Esteu en aquest procés de quan es comença, que has d'estar una mica pendent de tots els aspectes i anar oferint també el servei i que la gent rebi aquest servei nou, no? Sí. I de moment se'ns pot localitzar per l'Instagram, no? Sí, si no pel correu també. Sí. Perfecte. Jo crec que avui ens porteu alguna sorpreseta, no?, pel nostre programa? Sí. Quina és? Mira, hem pensat que millor manera de representar el que fem que fent-ho ara mateix, que és en aquest cas il·lustrar el programa. M'encanta la idea. M'encanta aquesta idea perquè realment podreu veure el que fan aquests joves il·lustradors dintre d'un esdeveniment. Jo els deixo treballant i marxo cap al fresc. Bueno, Cuca, es queden els il·lustradors aquí dibuixant-nos. Els he deixat fent feina, aviam que ens mostren després quan acabem el freix. Per mi és sorprenent que ens puguin dibuixar així en 10 minuts, perquè jo seria incapaç de... Bueno, és una petita demostració de tot el que fan en els seus esdeveniments. Fan, doncs això, en qualsevol trobada, fan un dibuixet i et personalitzen en aquell moment. Doncs bueno, ens esperem i a veure com acaba. Doncs avui tenim aquí al freix el David Seijas. Bon dia, David. Què tal? Bon dia. Doncs molt contenta de que comencis a col·laborar aquí amb nosaltres i de que t'anirem veient sovint per aquí a comentar algunes cosetes, no? I tant, si m'hi voleu. Home, nosaltres encantadíssimes. Ets super benvingut. Genial, super. Doncs bueno, ens has portat diversos vins, tu tens gallina de piel, no? Com ja sabem. I bueno, aprofitant que és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, què ens podries aportar en aquest tema avui? Doncs mira, és un tema super interessant i molt important i també vinculat en el món del vi. Per què? Perquè fa 20 anys que anava a les fires i que anava a tastos i no hi havia dones, no? I dius, ostres, i dona que pensar. Per sort, avui en dia és una meravella poder anar a tastos, a fires, no? Veure enòlogues, veure viticultores, veure sommeliers, i doncs des d'aquest punt de vista també afegir-nos a la causa. Les dones s'ha de dir que han entrat en el món del vi fa poquet, però estan trepitjant fort, Home, i tant. I molta falta, i feien molta falta. Encara no estaria igualat, no? No, encara hi ha molts dejes, no? De fet, en el món de la gastronomia, no? Ho volia comentar, a vegades com a sommelier, com a restaurador, la gent té tendència a portar la carta de vins i no demanar qui s'ocuparà de l'elecció del vi, no? Si la senyora, el senyor, ell, ella... I el que fan és ja deixar-la directament en el senyor. Dic, molt mal fet, s'ha de preguntar qui voldrà la carta de vins, qui s'ocuparà. I també el de més edat, no? Clar. O no? Sí, és com que, no? O per exemple, tu i jo anem a fer un cafè, jo demano el tallat i tu el cafè, i a mi em porten el cafè i a tu el tallat, sense preguntar, no? S'ha de dir que això s'està començant a transformar, Gràcies a Déu, sí. I a part, fins i tot, vas a un sopar i la gent que està a la taula, els homes, a mi personalment, que saben que m'agrada el vi, ja em pregunten a mi, Cuca, demanes tu el vi? Escull tu, fantàstic. O sigui que les coses estan començant a canviar, I tant que sí. Doncs ara tots els cambrers i cambreres, això, que preguntin qui s'ocuparà, qui vol, perquè poden ser tant o més. De fet és així, en saben tant o més que nosaltres. I ens has portat una miqueta de gamma aquí, de vins i espumosos. Veig per aquí algun blanc, He fet una mica de selecció, perquè també m'havien dit que hi ha alguns concursos per aquí que havíem de comentar. Bueno, perquè aquesta setmana han sigut els Grammy, no? Han sigut els Grammy, els Gen Z, que és la festa del TikTok. Del TikToker. Llavors jo, no sé, parlant amb la Lali se'ns va ocórrer fer una mica de maridatge
amb aquests esdeveniments. No sé, tu què faries? Aviam, com ho lligaries? Mira, jo havia portat diferents cosetes. Primer, un vi que fem conjuntament amb una dona, una senyora dona, l'Anna Espelt, a l'Empordà, que és viticultora, és enòloga, és tot. És una superwoman, el Roca al Crit. Per tant, doncs ens sumem a la festa i al discurs a través d'aquest vi. Després he pensat coses xules per poder celebrar. De fet, els Grammys, que és glamour, he pensat, home, un escumós, no? Si estiguéssim a França seria el xampany, però com que estem a casa nostra podem portar un supercava, un supercava, cava, corpinat, clàssic penedès, un vi escumós, fa molta festa. A més podem jugar sempre en fer la broma de ruixar tots els nostres companys. Per cada ocasió, també si és de nit, si és de dia, això varia el tipus de recomanació que faries? Sí que varia de dia, de nit, d'estiu, d'hivern, el clima afecta moltíssim. De fet, per exemple, quan veiem el sol brillant, segurament el subconscient ens demana o vins escumosos o vins blancs, amb més acidesa, més frescor, no? Cau la nit, fa fred, llar de foc, ens demana més vins més càlids, vins més negres, o sigui, té molt a veure, i no ho sembla. Té molt a veure, Jo m'estic ambientant, Ja ens estem ambientant. Que sí? Aquella copa de reflexió amb foscor i fred no té res a veure amb la de Terrassa, Terraceo, no? Per tant, hi fa molt. I també els sabors? I estic segur que també, al igual que les llunes influencien tot el món del vi i a les persones, estic segur que hi ha matisos que els trobem diferents segons el clima i a la companyia i a persones. Per exemple, amb gent més jove? Clar, gent més jove, per exemple, has de portar el que dèiem, no? Per exemple, ara que estan fent aquí il·lustracions en directe, doncs vins il·lustrats, amb imatges fresques, no? Amb noms, jo crec que inclús amb un punt d'humor, no? Per exemple, aquí, Ikigai, no? Aquest concepte japonès, l'ikigai, més el gall, aquest joc de paraules, i que això et dona aquesta diversitat. Perquè la gent es guia molt a l'hora de comprar un vi, també per l'etiqueta, que sí? La imatge, de fet, clar... Bueno, parlant d'etiquetes, has sigut guanyador d'un concurs internacional de la millor... La millor, que és el millor màrqueting d'imatge al packaging. Sí, tot això, sí, contents. Bueno, enhorabona, perquè... One Challenge. Bueno, doncs sí, la veritat és que la gent que no hi entenem tant de vins ens guiem amb l'etiqueta i amb el nom. Si té un nom així original... Jo em guio pel vi. Jo l'obro, el provo... Tu ets una professional, jo no vaig entesa, Però ajuda. Però sí que és com mirar un quadre. Tu mires un quadre i tu diràs espectacular, i jo diré, doncs a mi no m'agrada. Jo crec que amb el vi passa igual. Totalment. De fet, quan anem a una botiga especialitzada de vins o no, i no ens poden atendre, segurament mentre ens ho anem fent sols, la imatge té molt a veure, no? I és molt important, no? I anem mirant què ens agrada menys, què ens sedueix més, què ens sedueix menys, fins que no ens poden ajudar, la imatge, el nom, tots aquests matisos hi fan moltíssim. Es pot definir el que trobarem després, no? Normalment és un reflexe de l'ànima que hi ha dintre, normalment. És a dir, ostres, un vi desenfadat, fresc, que et pot portar aquí. Si cuiden lo de fora, cuiden lo de dins, no? És un missatge que ens estan donant de dir, home, si han cuidat tot això, si és tan meravellós, no? Si la il·lustració és tan bonica, si el paper és... la textura... Tot això fa que, home, doncs lo de dins també estarà cuidat. Perquè tu, que també ets nariz d'oro, a vegades que ens deixem guiar per la imatge, realment pot haver-hi vins també molt bons, sense etiquetes tampoc que cridin tant l'atenció, no? De fet, els grans vins clàssics de zones clàssiques com Borgonya, Bordeus, són etiquetes molt clàssiques, al contrari, el contingut està dintre. I ara que ho dius, això és molt xulo perquè la imatge, igual que les persones on el vi... Fer una cata cegues... Aquí ens condiciona molt i ens enganya molt. Clar. Inclús a la vista, no? Obrim un vi, ostres, la vista enganya moltíssim, no? Perquè després descobreixes que potser és una persona meravellosa o que el vi està fantàstic i en canvi no t'ho semblava en vista. La vista enganya. Jo m'he quedat que hi ha una miqueta de barreja intergeneracional en aquesta taula. És així? Tenim algun vi que podríem comparar amb els d'ara, no? Clar, jo he portat aquí coses, coses per fer festa, que dèiem, vinga, les celebracions, doncs un Magnum, no? Traieu un Magnum format de litre i mig, que la broma fàcil és un format ideal per 2 persones, és mentida, és fantàstic per grups grans. Coses que dius, ostres, pels tiktokers que han de ser modernets i tal, no? Doncs vins ecològics, vegans, sostenibles, amb molt de respecte a l'entorn, com per exemple
vins de muntanya, no? Vins que es fan, el millor Pinot Noir de casa nostra segur, que es fa al Pallars Sobirà, al Pallars Jussà, perdó, que és allò Pirineu, a 1.000 i pico metres d'alçada, i això és fantàstic. També a la Cerdanya, vins de Cerdanya, ecològics, vegans, des de Llívia, no? La neu, un Sauvignon blanc fresc de muntanya, 1.200 metres d'altitud. Clar, tot això són coses molt trendy. I he portat una cosa que és molt divertida, he pensat. Això ho he vist jo i... Ja ho has vist ràpid. Clar, he pensat, els premis tiktokers, estic segur que tots han nascut després de la barema d'aquest vi. Aquest vi es va baremar l'any 94. Segurament molts dels nostres televidents el reconeixen només per l'etiqueta. Correcte, un clàssic, un clàssic. Però el factor anyada, no?, de dir, ostres, uau, segur que molta gent, el 94 encara no havien ni nascut, i ja s'estava fent la barema d'aquest vi. Per tant, té més anys el vi que molts dels, inclús dels oients que se'ns estiguin aquí escoltant i veient, sí? Segur, vaja. Jo el reconec per l'etiqueta i a part era un vi que a casa meva sempre donava com solera. Ah, un clàssic, no? Perquè els vins abans, ara ja tenen un altre perfil, però abans donaven aquest aire de que quan anaves a celebrar alguna cosa era com treure el vi. Bueno, o guardar un vi per l'ocasió, això encara es fa, no? Sí, encara guardem per aquell dia, sí. Per alguna celebració important i aquell vi no sobra mai. Això sol passar. Ara ja no es fa, La gent ja allò que obren tot ja, se celebra cada dia se celebra. Doncs moltíssimes gràcies, David, per tot el que ens has explicat avui i esperem que tornis ben aviat per comentar-nos i recomanar-nos més cosetes. Abans de despedir i acomiadar el David, marxo a veure com ens han deixat la il·lustració. A veure com ens han il·lustrat. I aviam com ho veieu vosaltres. A veure, sí. Marxo. Moltes ganes de veure-ho. Aviam, venim del freix, heu tingut feina, eh? Sí. Què? Sí, hem tingut que anar a correcuita, però sí. Sí? Ens podeu ensenyar alguna coseta que heu fet? Doncs mira, jo avui he dibuixat el convidat, jo crec, que era l'ocasió. Llavors... El Quijote dels vins. Sembla el Quijote dels vins, eh? Com ho veieu? L'hem decidit fer així, bueno, el característic que té, que jo crec que és el cabell, llavors es tenia que, exagerar una miqueta, vale? I això. Molt bé, doncs ens ha... Molt bé, fantàstic. Jo això no ho faig ni en una setmana, ni en una plantilla, Jo crec que ha encertat i té la característica del nas d'or, eh? Has destacat aquesta part tan característica del David i a mi m'encanta, personalment m'encanta. Li regalaràs després al nostre convidat? I tant. Perfecte. I l'únic que ha fet, què ens ha fet? Aquesta banda és... No sé si es veurà molt bé. És a llapis? Sí, perquè falta repassar, amb el temps que hem tingut. Ha sigut pim-pam. És més l'escena, el moment, captar una mica els gestos de les mans, una mica la tertúlia. Llavors això seria el que faria qualsevol esdeveniment? Sí. Fins aquí ens quedem amb això, que la gent ja us conegui, que us cridi molt i molta il·lustració. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver vingut avui a la Prop teu. I acabem el programa avui amb una artista barcelonina que ens vindrà a cantar un single. Ella és Carla Meyer. Una dona amb una llarga trajectòria en el món musical. Benvinguda, Carla. Moltes gràcies. Quin tema ens portes avui? Doncs em fa il·lusió cantar Empire State d'Alicia Keys, que és una versió que hem fet amb un amic i a veure si us agrada. Doncs acomiadem el programa d'avui amb Carla Meyer i aquesta versió d'Alicia Keys. Què et sembla, Lali? Doncs aquí ens quedem escoltant a la Carla i tornem aquí la setmana que ve perquè volem estar a prop teu. Grew up in a town that was famous as a place, a movie scene. Noise is always loud, there are sirens all around and the streets are mean. If I could make it here, I could make it anywhere, that's what they say. See my face in lights, or my name on markets found down on Broadway. Even if it ain't all it seems, I got a pocket full of dreams, baby, I'm from New York. Concrete jungle where dreams are made of, there's nothing you can do, now you're New York. These streets will make you feel brand new, big lights will inspire you, hear it from New York.
that never at curfew ladies work so hard. Such a melting pot on the corner selling bradbury just pray to God. And a tipsy cop takes me down from Harlem to the Brooklyn Bridge. Someone sleeps tonight with a hunger for more than an empty fridge. If I live it at all, it seems I got a pocket full of dreams, baby. I'm from New York, concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can do. Now you're New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Hear it from New York, New York, New York. One hand on the air for the big city. Big lights on streets are looking pretty. No car in the world that could compare. Put your lighters in the air, everybody say yeah, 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 yeah. From New York, concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can do. Now you're New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Hear it from New York, New York.